Este edifici del número 42 del carrer de la Pau de València va albergar la coneguda com a residència de senyorites del 1937 al 1939, considerat el primer centre oficial de foment de l'ensenyament universitari per a dones i fundada a Madrid el 1915. La residència es va traslladar a València durant la Guerra Civil i es va mantindre en funcionament durant aquests anys, com ha pogut comprovar en un treball de recerca l'escriptora i activista Cristina Escriba. Un fet desconegut per la gran majoria del poble valencià, que la mítica residència de senyorites es va traslladar a València a causa de la guerra, per els bombardejos. Per tant, dones de la Universitat de Madrid, la Universitat de Múrcia i la Universitat de València continuaven la seva tasca formativa. Un monòlit recorda ara al carrer la presència d'esta entitat a la ciutat de València, on vora un centenar de dones trobaren un lloc en què poder ampliar estudis. Per a nosaltres compleix dues línies fonamentals de treball. Primer és els llocs de la memòria, perquè és un lloc important, el tema on va estar situada aquesta escola de senyorites, i després per el tema de ficar en valor el paper de les dones tantes vegades invisibilitzat. De les estudiants que van passar per esta residència, l'última supervivent va faltar fa pocs dies. Ara queda esta reivindicació del patrimoni intel·lectual de les dones.